sobretot benvinguts a aquesta inauguració de... És algo especial, eh? Perquè dir-li exposició de fotografia jo crec que seria quedar-se curt. I més amb motiu que és, no? El centenari del títol de Ciutat Històrica Laboriosa. Sempre. I és la de testimoniar. La de deixar memòria fixa, són fotografies, d'un moment determinat. Per això veurem fotografies de diferents tipus, des de fetes des d'una òptica d'una celebració familiar, des d'una perspectiva de la execució d'una obra civil. I anem a veure la evolució de Manises, això seria molt pensat. Cap dels fotògrafs que van participar fent fotos, i en especial ara sí representats, cap d'ells va pensar que anava a fer una foto per a que anys després vingueren uns tipus, col·locaren un altre al costat i digueren, mira com ha canviat el nostre poble. Además de las fotografías que ahora se muestran en esta exposición, hay muchas más, ya que una vez expuestos en materia, no podíamos parar de fotografiar ubicaciones de Manises. Una selección de estas se podrán ver en la web del Archivo Municipal en su apartado de retrografías, como ha comentado Vicente. No quiero despedirme sin antes agradecer a la Corporación Municipal por contar con nosotros para este proyecto tan especial, igual que a Vicente Massó por su implicación en el proyecto. Gracias a todos. Moltes gràcies a tots per les vostres paraules. Bona vesprada a tots i a totes, companys de la Corporació Municipal i veïns i veïnes de Manises, membres de l'Associació Fotogràfica, Vicent Massó, el nostre arxiver. Què vaig a dir? Pues per a mi és un plaer poder inaugurar aquesta exposició. Crec que és un viatge al passat, com ha dit Vicent, és una oportunitat única per a que molts, jo som més jove, coneguem com era Manises fa dècades. Jo he tingut alguna foto que ja he vist per ahir que m'he quedat al·lucinant, que hi havia ahir un túnel que passava per ahir, però vaig, no ho sabia. Entre altres coses que afortunadament sí que coneixia, se diu, com podeu veure, Sent de Manises, perquè és una activitat més dins de totes les que estan organitzant per els nostres centenari de Ciutat Històrica i Laboriosa, com tots sabeu, en desembre de l'any 1924 donaren el títol de Ciutat Històrica i Laboriosa a esta ciutat, a Ciutat de Manises, un títol que és únic en tot el territori espanyol. Totes, gràcies.